Explica'm alguna cosa de tu. Què t'agrada fer? Llegir. T'agrada llegir? Què t'agrada llegir? Llibres de monstres? La Marta i la Doha s'acaben de conèixer i juntes llegiran alguns llibres. Participen del programa educatiu per la lectura que té com a objectiu ajudar infants de 7 i 9 anys a entendre millor els llibres i a gaudir-los. Mon pare a mi em llegia molt, el meu germà no li va poder llegir tant. A mi m'agrada molt la lectura, al meu germà no li agrada gens. Vaig pensar, potser va tenir alguna cosa a veure, i com que a mi els llibres m'han aportat moltíssim, vaig pensar, bueno, doncs potser puc ajudar a pares que com el meu amb un germà no va poder ajudar-lo tant a llegir, a fer aquesta feina. El primer que fan és triar un llibre que els agradi, una manera de fer-los despertar el desig literari. La Cristina ha optat per un llibre del Tarzán. Una noia que vol ser com Tarzán i li va ensenyar parlar a l'idioma dels animals i ell la va ensenyar català. En el programa participen 510 alumnes de la ciutat i col·laboren més de 100 voluntaris, que saben bé com motivar els petits perquè llegeixin. Llegim el títol, llavors diem de què creus que pots anar? I llavors ja li fas interessar, que pensi una mica de què pot anar, i quan hem llegit una estrofa pues, fem un resum, i què creus que passarà ara, i així pues, motivar-los una mica la intriga d'aquesta que té la lectura. No? Un cop acabat el seu torn quinzenal de lectura individual, els nens pugen a la biblioteca per reunir-se amb altres infants i monitors. Cada setmana un dels alumnes s'endú una bossa plena de llibres com aquesta, que haurà de llegir a casa amb els pares. El que nosaltres pretenem és donar directrius també a les famílies a partir d'unes formacions que fem dos cops a l'any de com continuar treballant la tasca que nosaltres hem començat aquí, que elles les puguin fer des de la seva casa i al llarg de la vida. El programa de lectura és una manera que els nens visquin la lectura com una activitat extraescolar més i ho fan amb un somriure d'orella a orella. Llavors, què van fer?